Segur que els sonen noms com ara Gaudí, Le Corbusier, Calatrava, Foster, Bofill, Moneo. Són arquitectes i urbanistes del segle XX i del segle XXI i donen personalitat a les ciutats, dissenyen les seues siluetes. Però en el segle XV els homes que construïen eren simplement artesans, mestres d'aixa, hereus d'un saber universal, críptic i mistèric, però anònims. I el nostre Pere Balaguer no n'era una excepció. Desconeixem la data i el lloc de naixement del nostre artesà picapedrer. Ni tan sols podem saber com i amb qui va aprendre l'ofici. El que sí que és cert és que alguna obra remarcable hauria haver fet a València quan els jurats de la ciutat decidixen encomanar-li la construcció d'una de les més importants portes de la ciutat, la que tancarà el camí cap al nord, cap a les terres d'Aragó i de Catalunya. L'any 1356, el rei Pere IV decideix que a València s'alcen unes noves muralles que incloguen i protegisquen els ravals crescuts fora dels vells murs d'època de la conquesta. Eren els anys de les guerres contra Castella i la ciutat havia de quedar ben guardada alhora que s'ampliava l'espai urbanitzable. Pere Balaguer rebrà l'encàrrec de tancar la vila per la seva frontera nord i ho haurà de fer amb tota magnificència. No miraran el preu. Ha de ser una obra espectacular que demostra la importància que ha adquirit la ciutat de València. Abans de posar-se a treballar, els jurats de la ciutat ordenaren a Balaguer un viatge per distintes comarques de la corona catalano-aragonesa per tal de contemplar portes i torres construïdes per tot arreu i conèixer totes les novetats i modes que hi havia fora de les nostres terres. Sense dubte, visitaria Morella i veuria la imponent porta de Sant Miquel, que li inspiraria volums i formes. Però sembla que l'exemple que va seguir va ser la porta reial del monestir de Poblet. Amb el model ben après, Balaguer començarà les obres de la Porta dels Serrans el 1392. El mestre donarà el seu toc personal a l'obra fent les torres més esveltes i permetent-se una sutil frivolitat amb la decoració del mur central. Molt s'ha dit quant al nom de les torres. D'una banda hi ha qui opina que s'anomenen així perquè ací arribaria el camí que provenia de les comarques serranes de l'interior. També hi ha qui creu que el nom ve d'època de conquesta, quan els soldats serrans de Jaume I acamparen prop de l'antiga porta musulmana. Els treballs tardaren 6 anys i l'obra va complaure a tots. Tant és així que els jurats de València, a banda de pagar generosament la construcció a Pere Balaguer, li van regalar una peça de bona tela de Flandes perquè es fera un vestit nou. Conten les cròniques que era espectacular admirar les torres enramades amb garlandes, banderoles i focs. Des d'ací mateix, des de les llotges de les torres de Serrans, la noblesa valenciana gaudia dels espectacles que es feien als seus peus quan venien reis, nobles o eclesiàstics. D'aquella experiència sorgiren diversos projectes que acabaren d'engrandir el nom de Balaguer com a mestre de grans obres a la ciutat de València. Se sap que cap a 1406 va començar les obres de l'església de Santa Caterina i que poc després prengué part en la construcció d'una habitació per a sagristans en la seu de la ciutat. El mestre Pere està en el seu millor moment professional. A l'arxiu de la Catedral de València es guarden tots els documents i testimonis relatius a la història constructiva de la catedral. Per dirigir les seues obres, és possible que el mestre Balaguer dibuixara algun plànol o algun projecte sobre paper. El que sí que sabem cert és que per preparar l'altra gran obra seua, en 1414, el capítol de la Seu li va pagar 50 florins. Era per fer un viatge d'estudis. L'enviaven a Lleida i Narbona per a observar especialment campanars i prendre d'ells, i cite textualment, el més bonic i convenient. Amb eixos coneixements, el mestre Balaguer passarà a fer-se càrrec de la finalització d'una altra obra senyera de la ciutat.
el seu emblemàtic campanar, el Micalet. La seva construcció havia començat en 1381. Balaguer rep l'encàrrec de finalitzar la torre amb un últim tram que continga l'habitacle per a les campanes. L'exterior és l'únic cos amb decoració que li aporta un subtil toc d'elegància a la massissa torre. Dins, el mestre Pere construirà una imponent sala coberta amb 8 finestres on se situaran les campanes de la seu. La senten? És la Caterina. La van fondre en 1305 i és la campana més antiga de totes les que hi ha a la Corona d'Aragó. Prové de l'antic campanar de la Seu, el que existia abans de la torre del Micalet. Probablement el mestre Balaguer va veure com es col·locava al seu lloc i la va escoltar com nosaltres. Un dels últims treballs seus és la portalada d'accés a la capella del Sant Calze de la Seu de València. Està datada en 1424. I poc més sabem del mestre Pere Balaguer. Potser moria acabant esta portalada, potser coronant el Micalet. El que sí que sabem és que amb ell moria un dels grans de l'arquitectura valenciana del segle XV. Amb Valdomar, Sagrera, Julià, Comte i d'altres, Balaguer formà un grup d'arquitectes destacats que donaren una altra imatge a una ciutat que creixia, que es transformava i que volia convertir-se en un referent per a tota la Corona d'Aragó. Era una ciutat que va viure l'Edat Daurada.